Bé, senyor company, quin és el balanç que fa d'aquest any i mig al front de la formació política amb més suport social a la nostra comunitat autònoma? Bueno, un any i mig de molta de feina. Nosaltres venim d'una legislatura que teníem majoria absoluta, doncs vàrem perdre l'any 2015 i vàrem passar de 35 diputats a 20 diputats. Això, lògicament, té un cost a nivell anímic a tot el partit, i jo crec que això ja ho han recuperat, mos han recuperat, jo diria que bastant bé, i estem en molt bones condicions ja per tornar a posar el Partit Popular a les institucions a governar. I amb això és el que estan fent feina. Ha passat un any i mig, ja dic que ha estat intens, però que ha passat molt aviat també, i amb gent jove, relativament jove, d'aquells de 35 a 40 anys, que empenyen fort i que jo tinc moltes de ganes de veure-los ja executant, és a dir, dins l'executiu. Considera que el resultat de les passades eleccions a Andalusia, senyor company, configura un nou context polític a Espanya i també, possiblement, a les Illes Balears? Però jo crec que el que ha passat ara a Andalusia és vera que marcarà un poquet de tendència, segurament han de veure fins a on, perquè potser que se repeteixi exactament els territoris no són iguals, però sí que ja mos passava dins Europa. Llavors jo diria que el més important que hem pogut veure ha estat Andalusia és que el bloc d'esquerra ha perdut molt i ha crescut i ja ha superat de forma bastant clara el bloc de centre-dreta. I després l'altra cosa que ha passat dins el centre-dreta és que també s'ha dividit. Abans hi havia un sol partit, que era el Partit Popular, que ocupava tot l'espai pràcticament de centre-dreta, i ara en l'esquerra d'Andalusia, però també a altres puestos, hi ha Ciutadans, que està per bastantes comunitats autònomes, i Andalusia ha entrat vots amb molta de força. Això mos diu que la dreta haurà de fer el que està fent l'esquerra, és a dir, acostumar-se a pactar entre ells per fer un govern de centre-dreta. A falta pràcticament de mig any, senyor company, per les pròximes eleccions autonòmiques, el Partit Popular està en condicions de presentar un programa, diríem, alternatiu a l'actual pacte de govern? Sí, sense cap dubte. Nosaltres ara ja hem fet molta de feina aquest any darrer, sobretot en tot el que són les comissions, i les comissions de feina en els diferents àmbits, des de sanitat fins a educació, passant per agricultura, medi ambient, treball, economia, turisme, esports, tot. I nosaltres ara s'està confeccionant ja el programa que posarem a disposició de tota la gent dins principis d'any, de l'any que ve, del 2019, per encarar les eleccions així com toca. I sí, estan preparats. El Partit Popular té algo que no té molts de partits polítics, l'estructura per una banda, però sobretot l'experiència de govern acumulada, que això fa que estiguem avasats a gestionar i per tant no mos fa por embestir a agafar el govern. I jo crec que ho tenim gent molt jove que ja ha estat dins la gestió, i això ens dona tranquil·litat, i és el que hem de ser capaços de posar en valor davant la gent, que torni a confiar en el Partit Popular, en la gent del Partit Popular, perquè som els que les poden donar més garanties de viure bé. Sense abandonar l'àmbit de la política general, quina seria la valoració que li mereix el que és l'actual legislatura de les Illes Balears? Jo crec que, ja ho vaig dir en el debat de l'estat d'autonomia, crec que és una legislatura perduda en molt de casos, perquè en la dobrada que tenen en relació a la que teníem nosaltres a l'anterior legislatura. Hem de recordar que el govern de la senyora Armengol té 1.350 milions d'euros més que els que teníem nosaltres l'any 2012. I no s'estan notant, en els diferents àmbits de la comunitat autònoma. És vera que l'economia va molt bé, nosaltres vam posar les bases a l'anterior legislatura i també a Madrid perquè l'economia s'ha recuperat, els ingressos que han entrat en el govern balear són històrics, tenim un pressupost que no s'havien vist mai, de més de 5.000 milions d'euros de pressupost, i això no s'està traslladant en que la gent visqui millor. I aquí jo crec que és allà on mos fa dur que tenim una legislatura perduda. Si parlem de transport, quan no se'ls crema un autobús, el tren les pega a l'enfront. Si parlem de brutó, Palma està més bruta que mai. Caos circulatori, falta de pàrquing, accés a l'habitatge. N'han xerrat 4 anys d'accés a l'habitatge, però no han fet ni una sola vivenda de protecció oficial. I en qüestió sanitari, tinguem 1.350 milions d'euros, jo crec que s'hagués pogut fer molt més del que s'ha fet. Senyor company, et sembla decebut per la manca de resultats en les negociacions del règim econòmic especial de Balears, el REP?
Bueno, un poc decebut, més que decebut a la millor és trist, perquè veus que els interessos polítics que ha posat a davant la senyora Armengol, interessos partidistes del seu partit, ha fet que en aquell moment no tinguem un règim especial de les Illes Balears que el podríem tenir, disfrutar a partir de l'1 de gener del 2019. Però la senyora Armengol no va consentir firmar aquell document que estava per firmar el mes d'abril. Ara ja fa 6 o 7 mesos. Això ha perjudicat molt i perjudica molt els ciutadans de la comunitat autònoma de les Illes Balears. I, home, a mi m'adol que la senyora Armengol no hagi tingut l'altura de mires per enterrar allò de Madrid me mata. De fet, la senyora Armengol, des que no pot dir Madrid me mata, ha perdut el remuc. I això m'adol que vagi utilitzar perquè estan parlant de 380 milions d'euros cada any en beneficis fiscals i en inversions de la comunitat autònoma. Això sí que és una malversació de fons anual i hauria de tenir un càstig. De tota manera, jo confio que sortirà el règim especial de les Illes Balears, he dit sempre, però sí que ja amb un retard que no és perquè no hi hauria per què haguéssim pagat els ciutadans de les Illes Balears. Senyor company, si sembla ja, com que diu, analitzar temes concrets de la política sanitària. Quina valoració fa vostra de la gestió que s'està duent a terme des de la Conselleria de Salut? Bueno, jo crec que tot quan se tracta de donar serveis és molt important si tens dobbers o no tens dobbers. I en aquell cas, amb aquesta disponibilitat que he dit abans de 1.350 milions d'euros més, jo crec que s'han fet molt menys coses de les que s'haurien pogut fer. De fet, això dins una empresa privada s'hagués multiplicat els serveis. I jo crec que aquí s'ha notat que tenien més dobbers, sense cap dubte, però els han sortit una sèrie de bolets que no els haurien d'haver sortit. Per exemple, tot el que són les llistes d'espera dins d'atenció primària, que el que han fet ha estat que cresqués les llistes d'espera dins d'atenció primària, i això no els hauria d'haver passat. I després tenen una sèrie de problemes que nosaltres considerem des del Partit Popular que amb aquesta dobberada que manegen no haurien d'haver tingut. Un dels projectes destacats d'aquesta legislatura és la creació del complex sociosanitari de l'antic hospital de Sant Dureta. És una iniciativa que el Partit Popular contempla amb bons ulls? Sí, no, sense cap dubte. El que passa és que també mos dol, perquè això és una mesura que està aprovada pràcticament l'any 2014, crec recordar, allà on hi ha una unanimitat a l'hora de tirar endavant amb aquell projecte que s'ha de destinar a combatre tot el que és la cronicitat, i n'han parlat molt. N'han parlat moltíssim, que ja ho tenien, han presentat planos, han presentat dibuixos, però a la veritat ni siquiera han començat a derribar el que havien de derribar de l'edifici. I aquí això és un exemple clar del que és aquesta nul·la gestió del govern de la senyora Armengol. Molt de bla bla bla, molt de titulars, però a l'hora de la veritat te mires i què queda? Molt poca cosa. A Balears falten especialistes en determinades branques de la medicina, com ara, per exemple, pediatria. Com explica que, tot i així, en alguns casos, la posició convocada per govern hi hagi més places que aspirants? Aquest és un cas també molt clar de que algo falla. Perquè en moments allà on tothom pot cercar feina, quan s'obri la possibilitat que puguis accedir a més a places fixes, dius com és possible que no s'hi presenti tothom? Si no s'hi presenta tothom, deu ser perquè hi ha una sèrie de hàndicaps, o perquè no val la pena per qüestions econòmiques, per lo que sigui, no és atractiu aquell destí perquè hi vagin. També perquè en pediatria se va incrementar l'edat, crec que de 7 a 14 anys, dels al·lots. Fins a 18 ara. Sí, fins a 18, i això ha afectat, però és una de les coses que, relacionat també amb el gigís català dins la sanitat, nosaltres hem de fer el nostre destí atractiu pels metges. I això vol dir crear tot un entorn que les faci amables anar o venir aquí a les Illes Balears o en els diferents punts que tenim dins les Illes Balears, i no s'està fent. Té vostra impressió que, diríem, les exigències sobre el català constitueix un problema a l'hora de captar professionals que exerceixin aquí a les Illes Balears? Sí, va constituït, hi ha hagut gent que de fet tots ho sabem, que han optat per anar-se'n, i altra gent ja no ve aquí per una qüestió, i crec que prioritzar un moment donat el català a damunt el que és que sàpigues bé de la teva matèria, crec que és un error, i amb això no se defensa millor la teva
treballengo ni molt manco. Això se farà d'una altra manera. Amb això el que fas és perjudicar la sanitat. I com dic, avui en dia qualsevol professional sanitari, metges, infermeres, pues té molt de puestos a lo millor on elegir. I si aquí no fem un puesto que sigui atractiu, pues serà complicat. Si a un destí que ja tenim d'insularitat, amb uns majors costos, potser puguis tenir una altra banda, si a això li afegeixes una trava lingüística i li comences a posar traves, la gent, pues, els millors professionals potser diran, mira, jo vendria perquè se viu molt bé a Balears, però en totes aquestes circumstàncies prefereix que anem a un altre puesto d'Espanya, i això perjudica la nostra sanitat. Vostè fa un moment que efectivament estava dient que la llista d'espera d'atenció primària ja són una cosa que efectivament greu, però el govern assegura que les llistes d'espera han millorat aquesta legislatura. Comparteix aquesta valoració global o efectivament... Bueno, hauria de veure, perquè jo quan xerro amb professionals del sector sanitari me diu que amb això se juga molt en el trilerisme, i aquestes llistes d'espera les haurien d'analitzar. Ja dic, si tinguent 1.350 milions d'euros no ha estat capaç aquell govern de fer alguna cosa, és perquè ja seria per denunciar-ho. Jo crec que s'ha intentat millorar i algun lloc potser s'ha millorat una mica, però segueixen sent molt altes, sobretot per la quantitat de dobbers que disposen de pressupost a dia d'avui. Llistes d'espera massa altes a el que són els hospitals, i sense cap dubte atenció primària el que han fet ha estat fer-les créixer. I això és una cosa en què el Partit Popular hi farem feina. Nosaltres volem tenir una cosa molt diferent dins l'atenció primària. La volem reforçar moltíssim de cara que si tenim una bona atenció primària ja han de buidar bastant tot el que és l'atenció hospitalària. L'executiu, senyor company, es justifiquen les retallades de l'anterior govern, de l'anterior legislatura, a l'hora de determinades mancances de la sanitat pública. Quina és la versió del Partit Popular? Jo crec que és molt normal i molt bona d'entendre. Miri, jo els dic en el Parlament i la senyora Mangal i tota la gent del PSOE i de més se posen histèrics. Miren, les retallades del 2011 al 2015, aquells ajustos, el culpable de tot és la senyora Mangal i el PSOE, perquè són els que varen fer que es quebràs, ens van entregar una comunitat autònoma i un consell i uns ajuntaments en quebra. Per tant, són els responsables. La seva política de mans foradades, de malgastar, de no gestionar com tocava, va fer que nosaltres haguéssim d'atendre l'urgent, i l'urgent era aixecar una altra vegada la quebra de la comunitat autònoma. Jo recordo els primers mesos que no podíem pagar els metges, no podíem pagar els funcionaris, però és que no podíem pagar. I des cap de 15 dies les entitats socials estaven en el Parlament reclamant-nos a nosaltres, que érem un govern totalment nou, que les pagassin coses de feia un any i mig. I la senyora Mangal surt encara dient que per ell mentida que feien retalls. No, vostè, senyora Mangal, és responsable dels retalls que se van fer. És vostè en la seva nefasta gestió i hem d'aconseguir que això no torni a passar. Ara estem en una legislatura que hi ha hagut molt d'ingressos de dobbers, però les estan acabant. És a dir, que de cap manera poden repetir, perquè si aquell pacte d'esquerres repeteix, ens podem trobar en una altra situació molt problemàtica. I quan has de fer aquells ajustos és perquè la situació t'ho exigeix. Mirin, nosaltres no crec que ningú se pensi que hi hagi cap polític que vulgui estranyar. El que vol és, en tot cas, gestionar bé i que la gent estigui contenta. I no ho varen poder fer per culpa del pacte, del segon pacte d'esquerres que va quebrar la comunitat autònoma. Si la gent vol que la tornen a quebrar, doncs les tornarà a votar. Si la gent no vol que torni a passar a una època com la que va passar, ha de votar el Partit Popular, perquè nosaltres, tenint un pressupost com el que tenen ara, se notaria molt més, la gent estaria molt més ben servida del que està. Retornant, si li sembla, un poc de l'atenció primària, perquè comunitats com Andalusia i Catalunya s'estan vivint mobilitzacions del sector sanitari de l'atenció primària. Intueix vostè un clima semblant de confrontació a la sanitat de les Illes Balears? No, jo crec que no. Jo crec que cada comunitat autònoma té les seves característiques i els seus problemes específics i, home, a la millor Andalusia l'actitud de prepotència del PSOE d'allà va fer que en determinats moments el col·lectiu
s'alçàs, i a Catalunya jo crec que tota la situació així que s'està visquent també és molt especial i específica d'aquella comunitat autònoma. Jo aquí no hi hauria per què hagi de passar, almenys no veig ara motius perquè passi el que està passant en aquestes comunitats autònomes. Senyor company, si sempre anem a encetar el capítol de propostes. Quin és el model sanitari que defensa el Partit Popular per les Illes Balears? Jo crec que el model sanitari, per resumir-ho, ha de ser un model sanitari que ha d'estar orientat a que el pacient estigui ben servit i ben atès. Ben atès en quant a que ha de ser ràpida l'atenció que ha de rebre i després ha de ser de qualitat. Aquí tenim molt bons professionals, tenim gent que a nivell sanitari és de lo millor que hi ha dins del món, i ara el que s'ha d'aconseguir és que el pacient estigui, ja dic, el més ben atès des d'una part humana i també des d'una part mèdica. En el cas dels professionals sanitaris, què estaria en condicions d'oferir el Partit Popular per tal de mirar les seves condicions de feina? Que això també van lligades a unes condicions, supos que també econòmiques. Sí, sense cap dubte. Hi ha coses que se poden fer sense dobbers, però altres se requereix pressupost. Jo crec que la gent s'ha de trobar a gust, perquè el pacient, que és per nosaltres la peça angular, la sanitat el que ha de fer és que el pacient estigui ben atès, com he dit abans, perquè això sigui així s'han de disposar d'unes instal·lacions que estiguin bé i també d'un professional que estiguin a gust. I el professional estarà a gust amb unes condicions econòmiques adients, però també amb un entorn laborable que sigui correcte, perquè si no, tu si guanyes molt de dobbers però també eres a feina i no passes gust o no tens els instruments que toca, malo. Per tant, els professionals el que han de saber és que en condicions normals a nivell d'economia, si no tenim una quebra com la que ens van deixar a l'anterior legislatura, a nivell econòmic estaran molt ben atesos i també tindran tot el que són els materials i les instal·lacions necessaris per poder, com dic, atendre perfectament els pacients. Senyor company, creu que les Illes Balears estan en condicions de poder acollir operacions de trasplantament hepàtic per tal d'evitar que els pacients s'hagin de traslladar a altres comunitats autònomes? Sí, per lo que nosaltres ens diuen des de la Comissió de Sanitat és que aquí ja hi ha població i també els metges formats que ens diuen que aquí ja hi hauria d'haver trasplantament hepàtic. Se donen entre 25 i 50 casos anuals, per lo que sé, si no vaig equivocat, de gent que se n'ha d'anar a Barcelona a fer-se els tractaments i això ho podríem fer aquí. Jo crec que és una de les coses en les que s'hi ha de fer feina i de fet nosaltres serà una de les prioritats que tindrem com a Partit Popular. A veure, la sanitat privada de Balears és un sector molt dinàmic, senyor company. Creu que falta major sinergia amb objectivitat de recursos entre la sanitat pública i la privada de les nostres illes? Sí, i de fet hi ha vegades que aquell govern d'esquerres té aquesta tendència a fer-ho i a confondre la gent. Mirin, jo crec que no hem de confondre l'objectiu amb el que són els vehicles per aconseguir l'objectiu. L'objectiu és que nosaltres com a pacients estiguem ben atesos. I els vehicles poden ser sanitat pública i sanitat privada. Les hem d'emplear a tots dos, quan sigui necessari, a tots dos, perquè el pacient estigui ben atès. I això ja se confon quan un diu, no, sí, és que, escolta, si tenim una bona sanitat privada i un moment donat la pública no pot atendre així com nosaltres voldríem que s'atengués el pacient, doncs s'ha d'utilitzar la sanitat privada. Aquell govern d'esquerra va començar dient que no farien res de tot això, ni convenis en la privada, ni res, i n'han fets més que ningú. I això no està malament. Sempre que l'objectiu sigui donar el millor servei a la gent. A mi que me donin el millor servei, si necessit que m'operin, doncs que m'operin el més aviat possible. A sanitat pública o sanitat privada. I m'ho ha de cobrir, lògicament, des de la pública. Per tant, se té tendència a confondre malintencionadament el que és el vehicle per aconseguir l'objectiu. L'objectiu és que estiguem ben atesos. El vehicle, sanitat pública, sanitat privada. Considera que reuneixen unes condicions sine qua non per que sigui un destí competitiu en el que és l'àmbit del turisme sanitari? Sí, jo crec que sí. Tot el que sigui turisme, aquí tenim unes condicions extraordinàries. Si això ho juntam en què tenim unes instal·lacions, uns hospitals de nivell mundial de lo millor del món, un professional sanitari de lo millor del món, sense cap dubte. Una altra cosa és que s'hi hauria d'orientar més els esforços i s'hauria de posar com un objectiu també a incrementar
Tots coneixem moltíssima de gent que en determinats temes se'n van a Turquia. Escoltin, aquells temes potser se podrien fer perfectament aquí. Aquests i altres que som verdaders especialistes i tenim professionals de lo millor del món, com he dit. Llavors, ja per acabar, senyor company, mos podria dir quins dos elements de la societat pública balear, si fos vostre president, reforçaria? Altres dos que introduiria de bell nou i dos que els eliminaria? Dos que introduiria, jo n'introduiria, dos que reforçaria i dos que llevaria. Jo crec que n'hi ha un que sense cap dubte han d'introduir, i és que l'atenció primària l'han de millorar moltíssim. Jo crec que amb aquell govern ha sortit molt mal parada i sense cap dubte l'han de millorar. I després haurien d'aconseguir fer un bon pla de salut amb objectius concrets, i jo crec que és una de les altres mancances que aquí amb aquest pacte d'esquerres no s'ha aconseguit, per identificar on tenim les problemàtiques i també com les hem de solventar. Jo crec que això serien dues coses a fer. I després crec que el que és l'assistència sanitària i tots els que estan malalts qualque vegada necessita d'humanitzar més. És a dir, hem d'estar més a prop del pacient. Quan una persona no està bé és molt important que se trobi més atesa i humanitzada. Jo crec que fent feina amb aquestes línies ja tenim molt avançat. En definitiva, i eliminar, el que hem dit sempre, eliminar el que és el català com un requisit, això seria una de les coses també que hem de posar damunt la taula, i també nosaltres ens hem compromès a tot d'una que entrem a governar, que això que no sigui un requisit, que en tot cas sigui un mèrit. Senyor Gabriel Company, president del Partit Popular, cap de l'oposició, podem decidir Balear, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Salut i força, Canal 4. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bon vespre. Fins una altra.